En nom del Subgrup Parlamentari de Solidaritat per a la Independència té la paraula l'il·lustre senyor Antoni Estruvel. Senyor presidenta, magnífic senyor sindic, consellers i alcaldes de l'Eginaut d'Aran. Solidaritat per la independència ve d'embunyir ulls i eh, aprovació d'aquesta proposició de llei. Certament s'ha de comprendre era voluntat aranesa de segregar el territori aranès de quin se vull figuera que les obligui o les condicioni o auxipi competències araneses. Si és tot, per amor que ven en compliment d'acords preneris de forma unànima pel Consell General d'Aran, que exercís amb tota normalitat era si sí, iniciativa legislativa davant el Parlament de Catalunya. Creiem que era segregació del terme municipal de Naut d'Aran de la Reserva Nacional d'Escassa de al Pallars-Aranant ajudarà a enviar a terme de ja millor gestió des activitats descrites i ajudarà a adaptar era sia administració a la realitat territorial i a la legislativa en vigor. Ara no podem desmembrar que també cau i calarà mecanismes adequats i eficients de gestió transfrontaliera a escala de biuregió pirinenca. E aquesta ha d'estar o a disau condicion a ija in futur. Ad e per ben que era fauna no comprene ni de termieres ni de leis, canviar legislacion que era si origina en la dictadura franquista tots temps i hi ha especial motivació. Com a grup especialment sensible al miei ambient, em satisfeti que el magnífic senyor síndic d'Era Valderan hagi declarat que la conversió no afectarà en cap cas a la protecció en tant que sigui creada la figura de la reserva. Premur que aquesta havia com a finalitat promoure conservar, fomentar i e protegir determinades espècies que ho ben ja són protegides en general, com a erús i et paum, i e ben patissen sobrepoblació, com a et sanglier. Dam un vot de confidança a l'opinió del Consell en sens que era legislació dedicada a l'emparament mai inventat establir un ample catàleg de mesures en tal garantir la viabilitat de la conservació de les espècies protegides en son territori. I per acabar, més de llauta costat, demoram que és a ressús en conservar el ús, compensem els sacrificis que això so comporta a la gent de muntanya e agradaria aprofitar en a arregrà ahir des d'aquesta gambra es esforci que s'ha anentat en conservar er el ús causa en el qual els catalans de la plana i e de la ciutat havem d'am a gent aran i n'espacieu deute. Moltes gràcies, magnífic senyor síndic, consellers i alcaldes.